La Comunitat Valenciana compta, des del 24 de setembre, amb una nova norma que reconeix i amplia els beneficis de les famílies monoparentals. Però què és una família monoparental? Les famílies formades per una única persona progenitora, mare o pare, i les seues filles i fills. També les formades per una persona vídua i les filles i els fills que hagi tingut amb la parella que va faltar. Les famílies formades per una persona i a qui tinga en situació d'acollida almenys un any. Les famílies formades per una persona que tinga la consideració d'acollida d'urgència diagnòstic. Les dones i les seues filles i fills quan hagin estat víctimes de violència de gènere. Alguns casos específics, que també es consideren famílies monoparentals quan es produeix una situació de vulnerabilitat econòmica, són una persona i les seues filles i fills quan tinga la guarda i custòdia exclusiva. Una persona i les seues filles i fills quan la seva parella estiga hospitalitzada o en presó per més d'un any. Una persona i les seues filles i fills quan la seva parella tinga reconegut un grau 3 de dependència, la incapacitat permanent absoluta o la gran invalidesa. Si estàs en algun d'estos casos, tens filles o fills menors de 26 anys o tenen un grau de discapacitat mínim del 33% i has viscut l'últim any a la Comunitat Valenciana, pots accedir al títol de família monoparental i beneficiar-te de deduccions en matrícules universitàries i de formació professional, punts per a l'elecció de centre educatiu i beques de menjador, ser un col·lectiu prioritari en les ajudes al lloguer, deduccions en el tram autonòmic de l'IRPF, o descomptes en espais culturals i en transports com Metro València, el tram, entre d'altres. Com sol·licitar-lo? A través d'una sol·licitud electrònica en sede.gba.es. O pots aconseguir l'imprès, omplir-lo i presentar-lo en les oficines prop o les direccions territorials de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Per a més informació, entra en www.inclusio.gba.es. Generalitat Valenciana. Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives.